I si una esquerda minúscula fos només el principi del canvi més gran que hi ha hagut mai? Ostres, perdoneu. Em sembla que no has sigut tu. Diego! Mentre el món s'ensorra, No sé quant temps tardaré, però us penso trobar! els millors herois de la història començaran la seva aventura més gran. Ma mare sempre em deia que encara que tot pinti malament, sempre pot sortir l'arc de Sant Martí. T'ho va dir abans d'abandonar-te? Sí, abans. Ei, veieu com sempre pot sortir l'arc de Sant Martí? De veritat? Aquest any, Segur que ens salvem! Segur que ens salvem! Tots podrem tornar als vostres llocs! Si no us rendiu, tastareu la meva fúria. Oh, no. la fi del món Iaia, agafa'm la pota! Sí, home, feia dècades que no em banyava. Oh, no ho vull veure. només és la punta de l'iceberg. Ja veuràs que sobreviurem tots. Bé, potser aquests no. Són sirenes, no les escolteu! M'encanten els peresosos que els importa honrada la higiene personal. Jo mateix, per exemple. Hem aguantat tempestes, onades gegants. Què més ens pot caure a sobre? Ningú em podrà impedir tornar amb la meva família. Oh, que crac! Ice Age 4, la formació dels continents. Ets molt tu per ser un dents de sabre. Sàpigues que sóc un assassí espietat. Diego, maco! T'he fet un altre collaret de corall. No para de perdre's. Ta-ta-ra-ta-ra, ta-ta-ra.